La Universitat de València forma part de la plataforma One Health, una sola salut, concepte basat en el fet que el benestar dels humans, dels animals i dels ecosistemes se troba íntimament lligat. El canvi climàtic, la pèrdua de la biodiversitat o la resistència a antibiòtics van afectar-nos a tots els nivells i necessitem abordar l'estudi d'aquestes amenaces i les seues solucions de forma integral. Perquè no estem parlant d'amenaces futures, l'activitat humana ja ha canviat el nostre planeta. A València seguim patint les conseqüències de la dana del 29 d'octubre de 2024, que no només va suposar la pèrdua que podia haver sigut evitada de 229 vides humanes, també va afectar de manera molt profunda als nostres ecosistemes. Per això, la universitat va ficar en marxa immediatament accions de voluntariat per ajudar als veïns i veïnes de les zones afectades. I des de la Facultat de Ciències Biològiques es van realitzar accions per a la neteja del Parc Natural de l'Albufera. L'aplicació de l'enfoque One Health és clau per a realitzar una gestió de la salut pública acord al món globalitzat i als reptes sanitaris, perquè la unió impulsa, la col·laboració transforma.